El vell món està desapareixent, el nou món triga a néixer i en el clarobscur emergeixen els monstres. Aquesta idea, que em sembla poètica i metafòrica, em serveix per parlar d'un vell món, que és el de la fotografia analògica, amb tots els valors que comporta, de veritat, de memòria, però que ara comença a transformar-se i, per tant, a agonitzar, deixant pas unes altres coses. La cultura digital, internet, les xarxes socials, d'aquest nou sistema tecnològic en surt la fotografia algorítmica, la intel·ligència artificial, que comporta ja tota una sèrie de valors completament diferents. Entre uns valors i els altres emergeixen els monstres fotogràfics, els monstres visuals, que no sabem si són garanties de progrés o malsons. La monstruositat ens remet a l'anomalia, a l'excepcionalitat, però no l'hem d'entendre necessàriament com alguna cosa pavorosa, no? La monstruositat és també la genialitat, allò singular. Botswana Safari primer parla d'un precedent de la imatge digital, que és el mosaic, composat estructuralment de tessel·les, i la imatge digital ve a ser un altre mosaic composat per píxels. Per tant, fa milers d'anys ja es va prefigurar l'estructura en la que el futur basaria tota la seva comunicació i tota la seva cultura visual. Fahrenheit 451 consisteix també en una espècie de giny irònic en el que vaig a buscar 451 exemplars d'edicions diferents d'aquesta novel·la i aleshores cremo aquests llibres disfressat de bomber, però en comptes d'arribar a la consumició absoluta del paper, doncs en l'última instància se salven com a reminiscència, com a imprompta d'aquesta barbàrie. I per tant pot ser com un toc d'atenció d'allò que no volem que passi. A la sèrie Trauma jo em pregunto què passa quan la imatge, a més de documentar tots aquests fets de violència, de mort, de patiment, experimenten el seu propi trauma. Si la fotografia va néixer com a dispositiu de memòria, en aquest cas les fotografies perden la memòria, és a dir, esdevenen amnèsiques i és com si patissin Alzheimer. A la sèrie Gastròpoda el que faig és tornar sobre aquesta idea del metabolisme de les imatges. En aquest cas es tracta de que els cargols a vegades es nodreixen de paper, en aquest cas d'invitacions que reprodueixen obres d'art o fotografies. Em sembla que és una acció molt metafòrica i poètica, és com si diguéssim que s'estan alimentant d'art. I a la sèrie Frenografies el que fem és treballar amb un algoritme que a partir d'un input de persones amb discapacitats mentals o pacients d'institucions psiquiàtriques, l'algoritme aprèn a discernir quins són els trets característics d'aquest tipus de fisonomia i per un procés d'aprenentatge, el que en diríem un deep learning, és capaç de generar imatges fent tota una sèrie de proves que cada vegada es van perfeccionant fins a arribar a imatges pseudofotogràfiques. I a la sèrie Beautiful Agony l'algoritme el que fa és discernir els trets facials d'expressió del clímax, de l'èxtasi sexual. Els podem aplicar amb tecnologia deepfake sobre qualsevol altre retrat. Aleshores hem triat una sèrie de personalitats públiques, polítics, que s'han vist involucrats en escàndols sexuals. Les monstruositats són fins a cert punt desitjables, si no cauríem amb el tedi, en la mediocritat, en l'avorriment. El valor d'ús de les imatges ha canviat. Així com abans pràcticament hi havia l'obsessió de la memòria, avui en dia és una opció.